Estan veient la 8a edició del 10K Nocturn Platja de Gandia Transmediterrània Memorial Toni Herreros, organitzat per el Club d'Atletisme Safor de Lic i Esport, que es desenvoluparà el pròxim dissabte 15 de juny, este pròxim dissabte, a partir de les 9:30 de la nit, a la Platja de Gandia, migdia en el Club de la Mota i meta en el Passeig Marítim. Hola, molt bona vesprada. Arriba el test del magazín Atlet Safor i ja ho han vist. Anem a parlar d'esport, però també de turisme i de passar-ho bé amb la pràctica esportiva, amb esta nova edició del 10K Nocturn Platja de Gandia, Transmediterrània, la 10K, que coneixem popularment. I volem saber com es prepara les inscripcions, que fins a després demà encara es poden formalitzar, i quina és la previsió del nombre d'atletes, de persones que participaran en aquesta 8a edició d'aquesta prova important, perquè anem a contar-los que forma part de circuit, que és puntuable. Anem a moltes dades sobre la taula que van a aclarir-nos els convidats que ja es presenten, com no. Hem dit que aquesta prova està organitzada per el Club d'Atletisme Safor de Lic i Esport, el seu president, Vicent Bosca. Vicent, molt bona vesprada. Bona vesprada, què tal? I també ens acompanya com a gerent del club, Lídia Balada. Lídia, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, suposo que ja està tot preparat, perquè és este pròxim dissabte, està ja tot lligat i ben lligat. Tot lligat ja, l'espera que arribi el divendres per l'esprà, es començarà a donar dorsals, dissabte de matí també els donarem, i el dissabte per la nit a disfrutar de la carrera, que crec que és un element molt important per a aquesta ciutat. Sí, parlaré perquè deia que no hem parlat d'esports, però també de turisme, per aquesta importància, l'efecte turístic que té aquesta prova. Fins a després demà, Lídia, inscripcions obertes? Sí, fins al dimecres a les 23:59 les inscripcions estaran obertes i ja, clar, pues a preparar tot per a, com deia Vicent, per al cap de setmana tindre aquest esdeveniment que, com diem, al final atrau a gent per a fer esport, a disfrutar de la platja de Gandia i de la nostra ciutat. Podríem dir que és el tret d'eixida de la temporada turística, no? En el permís d'altres institucions. Jo sempre dic el mateix. Avui la policia municipal ja ha donat ordre de que ja no es pot aparcar en primera línia. Sí. Jo, quan diuen aquesta notícia, dic que el 10K ja estaria. Sí. És a dir, que a partir d'això ja es comencem en això. Home, efectivament, es comença la part turística, perquè el cap de setmana passat ja n'hi havia molta gent, sí. I per al dia 15, que és canvi de quinzena i tal, jo crec que anem a donar-li un espitxó molt important al turisme en Gandia, perquè no n'hi ha que oblidar que més del 60% són de fora de Gandia, de la comarca, i clar, o se queden a sopar, o se queden a pernotar, i li donem una cosa gran a lo que és el turisme. El turisme, clar. Quina és la previsió de participació? Més de 2.000 persones? Sí, normalment esperem al voltant d'això 2.000 persones, 3.000, bueno, clar, per esperar podríem esperar moltíssim. Molt més. Però totes les que vinguin seran ben acollides, però sí, la veritat és que l'any passat també va ser una prova premiada en el circuit de curses populars de Diputació, de carreres populars de Diputació, com a la prova més nombrosa, o sigui, que esperem que aquest any també puguem arribar a eixes nombre de participants, i si no, per lo menys que tota la gent que vingui que disfrute molt. Bueno, va haver un any que es va arribar fins a les 4.000 persones, o ahir va estar, això va ser espectacular, però això també està molt bé, però fa que encara s'hagi de fer un major esforç per a organitzar, per la seguretat, que estigui tot controlat. Clar, quan més persones, més treball, no?, d'organització. Sí, sí, el que està clar és que una prova d'eixe any que vam ser 4.000 i pico persones va ser, bueno, ho van traure endavant, però va ser un any molt, molt, molt complicat, tant per a la policia local, per a Creu Roja, per a la Protecció Civil i sobretot per a nosaltres, que ens van fer falta més de 200 persones de voluntaris. Va ser brutal, vam omplir la platja. El que passa que va ser un any puntual per el tema de Diputació, que va fer una cosa especial aquest any, i van vindre quasi 2.000 persones de València. Sí. Més les 2.000 i pico que arrastrem nosaltres, ens van clavar en 4.000 persones. Però, vamos, com bé diu Lídia, clavar en la platja 2.500, 2.800 persones en guany, que clavarem més o menys, és una xifra molt, molt important. I és una xifra que podem manejar tranquil·lament, sense que n'hi hagi agobios, i que tot el món estigui ben atès, i sobretot que disfruten correguents. Sí. S'acaba de fer referència als voluntaris. És important aquesta col·laboració, participació, perquè n'hi ha des de Creu Roja, la policia local, són molts departaments i entitats com el Club Nauti també, que estan ahí relacionades, no?, en aquest esdeveniment. Totalment. Sempre reafirmem el nostre agraïment a totes les persones que ens ajuden a poder
dur endavant un esdeveniment com este, com digues, policia local, l'Ajuntament, la Fundació Esportiva, Protecció Civil, Creu Roja, i també, com sempre, la gent del nostre club, l'Associació de Veïns de Benipeixcar, Gandia Hockey, sempre són clubs i són grups de persones que al final, gràcies a elles, es pot dur endavant un esdeveniment com este. I el club de pesca també, nombrar-los, perquè una, que ens brinden les instal·lacions i tal, i segon, que es tallem aquest dia, perquè no poden entrar ni a pescar, ni a... En fi, és un poc d'engorros per a ells, però vamos, agrair-los també com és normal a aquestes persones. Una cosa, això dels veïns de venir a pescar, això és un matrimoni per tota la vida en el club, no? Sí, vam fer un contracte ja fa 12 anys i ells no es van donar compte i van posar una clàusula d'ixes que no se poden anar. No ho van llegir, la lletra menuda no la van llegir i es tenim ahí, però vamos, jo estic cansat de repetir-ho. Un milió de gràcies es donarem sempre, perquè vam començar a acusar la dona, però és que ara el 10K, si no es quidraren, tindríem un problema en ells. Sí. És a dir, que estem supercontents en ells. Sí, dona gust, no?, aquesta implicació. Doncs pues sí, la veritat és que sí. Sí que és veritat que cada any es prepara les bosses del corredor, són ells qui les preparen, tenen una festa ja muntada ells mateix la setmana de la cursa per a preparar tant la cursa de la dona com ara la 10K i preparar les bosses, o sigui que ja és com si fos un ritual. Mm. He dit abans que fins a després demà, dimecres, dia 12, es podran fer les inscripcions. Realment, anem a donar les dades perquè fins a les 23:59 i tot en la web, no? Sí, en la nostra web, www.deucagandia.com, en la part d'inscripcions poden inscriure's i res, ahir. Ara el preu està a 12 euros, van pujar el preu fa 2 setmanes, sí, el dia 3. I res, és un preu encara prou assequible, penso jo, per a pensar que al final el que vens a disfrutar és d'aixos 2,7 quilòmetres d'arribada a meta per primera línia, l'eixida, recórrer tota la platja, és una cursa molt distreta. Recordem, les inscripcions fins a després demà dimecres, dia 12, es poden realitzar fins a les 23:59 minuts en aquesta pàgina web www.deucagandia.com. I la replegada de dorsals? Com sempre, en l'Hotel Bairen, divendres per l'Esperà, fins a les 9 i algo, crec que és, després el dissabte de matí, de 10 a 2, i després ja per l'Esperà, com sempre, en el moll d'Esborxa, a partir de les 5 o 5 i pico, no sé exactament quina hora, sobre les 5. Els últims que venen ja abans de fer la cursa es poden replegar allí i ja directes a l'eixida. Més que res perquè Diputació, clar, tens que tindre les dorsals preparades per a ells i ells sempre venen el dissabte per l'Esperà a replegar-los, tots els que venen de València i això. Però la resta de Gandia pràcticament donen tots els dorsals entre divendres i dissabte en l'Hotel Bairen. Per cert, donar-li les gràcies a l'Hotel Bairen perquè, com sempre, compta... Totes les facilitats del món. Dona gust en l'hotel RH Bairen, i a més, nosaltres tenim allí el nostre set particular per a gravar el magazín, i a més, dona gust perquè estem parlant del segon hotel, millor hotel de tot l'estat espanyol, i és un luxe, tindeu-ho així, en la platja de Gandia, no? Sí, la veritat és que sí, que la part de turisme Gandia ho tenim molt bé, i justament nosaltres este any també en el nou patrocinador en Transmediterrània ha sigut una aposta molt important tant per una banda com per l'altra. Estem molt contents i pensem que al final serà bo, no sols com per a nosaltres com a club, per a la visibilitat que tindrem i demés, sinó també per a la ciutat de Gandia, perquè també ara han tret una nova línia més ràpida des de Balears, des d'Eivissa a Gandia, de 2 hores, o sigui que al final pareix que és donar moltes facilitats per a que el turisme pugui arribar a la platja. Bueno, ja que ho has fet referència, perquè estem parlant, ho deia al principi d'aquest programa, que estem parlant de la 10K, però és un atractiu esportiu, però també un atractiu turístic, per aquest efecte que té en atraure a gent, visitants i turistes, a la platja de Gandia i en aquesta implicació de Transmediterrània, que per cert, tenim un vídeo promocional. ¡Navégatelo! Este verano, navégatelo en familia o con colegas. Hazlo sin olvidar ni un modelito y vente con ellos. Navégatelo y disfruta. Desconecta. Trae tu vehículo para llegar hasta donde quieras y empieza tus vacaciones a bordo. Este verano, navégatelo comprando ya tus billetes de ferry en transmediterránea.com.
Pues ahí estaba el vídeo promocional de Transmediterránea, que es el gran patrocinador del Deuca Nocturn Platja de Gandia, que organiza, recordem, el Club d'Atletisme Safor de Líquia Esport. Tot un luxe de patrocinador, veritat? Totalment, sí. La veritat és que ho agraïm molt, esta col·laboració, i esperem, com va dir Eduardo, que sigui per a molt de temps. Allà anava jo, perquè en la roda de premsa de presentació d'esta edició, d'esta vuitena edició de la Deuca, Eduardo Tallada, que és el responsable comercial de la zona de Llevant de Transmediterrània, va dir que esperava estar ahí recolzant-vos, recolzant la Deuca, durant molt de temps. Això és fàcil, té les portes obertes, no? Però per tot el temps que ell vulga. Perquè jo li ho vaig dir a Lídia, quan ho va tancar, és un bombasso a nivell informatiu en Gandia, és una notícia espectacular i per a nosaltres ens dona un caché i un prestigi, però molt, molt, molt gran. És molt important per a nosaltres el que la negociació que ha tancat Lídia Balada, que aprofita aquesta sí, que és una persona extraordinària per a tot això. I estem molt contents. Bueno, ara que diu ell, preparar tot això, aquestes gestions, aquests contactes, són molts fronts oberts, no? I dona gust quan les coses acaben bé, no? Totalment, sí que és veritat que el nervi que esteu les setmanes prèvies, quan pareix que sempre arribes tard a tot, però al final pareix que tot és bé i aquest dia una sonrisa a la boca impressionant, o sigui que sí, la veritat és que és molt agradable. I a disfrutar de la nit, tot arrencant el pròxim dissabte, dia 15, és, sí, a les 9:30 de la nit, eixida en el Clot de la Mota i meta en el Passeig Marítim. Bueno, està clar que són 10 quilòmetres, no? Això sí. Però clar, no, claríssim, claríssim. Parlem del recorregut, el circuit és totalment urbà. El recorregut és homologat, està medit 14 vegades per les xutxes, cada vegada que fas una modificació és venint el tornen a medir. 14 vegades? Sí, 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 és impressionant veure com s'homologa. Sí, sí, ells fan una... T'ho compte rapidíssim. Ells fan una medició que la donem nosaltres, el circuit, i després ells ja ho corroboren. I van medint, van en una bicicleta, després tornen a medir, després la bicicleta se'n van i la calibren, tornen a medir, tornen a repassar, ven un altre equip i ho tornen a... Bueno, al final són 7 o 8 vegades, hasta que li donen l'okei, però estem parlant, potser, de mig metro, el test que marcar o ven l'entrada o en l'eixida, i te donen un màxim i un mínim perquè puguis manejar-te centímetres. Està clavat. Són 10 quilòmetres clavats. I el recorregut és això, és totalment per la platja de Gandia? El recorregut ja fa anys que fem el mateix, eixim des del carrer Clot de la Mota, tirem i fem una xicoteta volta per la zona del Bairen, tornem a entrar en primera línia, tornem a eixir altra vegada i ja a partir d'ahir ja enfilem a buscar el final de la platja i ja des del final de la platja, des del carrer... com es diu l'últim carrer? Sí, des de l'eixida a la redona de primera línia, tota la primera línia fins a la meta. El que és on està el mur de rústiques. Ahir ja eixim a primera línia i ens queden 2 quilòmetres a 6 metres per arribar a la línia de meta, que això és una autèntica passada, perquè des que entra el primer fins que arriba l'últim, entre xocs artificials, la llum de les faroles, la gent que està atiborrada de gent, és un... El que és el corredor disfruta moltíssim en aquests 2,7 quilòmetres. Estem parlant també d'un moment que és perfecte per a una ocasió perfecta per a fer marques bones, no?, en aquesta competició. Sí, nosaltres ja des de la segona edició que ja vam decidir que havíem que buscar que la gent vinguera a fer marca i el que vam fer va ser que en la inscripció ja demanem el temps previst que volen fer i fem caixos d'eixida des de sub-35 fins a una hora i pico que ja anem clavant-nos per caixons. Això que vol dir que el que vol córrer i és ràpid es comença en els primers caixons i sempre ve a buscar la seva marca personal. Perquè aquesta carrera jo crec que moltíssima gent, entre els que es comencen, els que ja porten des correguents, els que són bons atletes, aquesta gent el que ve així és a buscar la seva marca personal, perquè com ja hem dit, està homologada, que es val per a tot, i damunt és un circuit totalment pla, en moltíssimes rectes, i clar, el que corre, el que vol per a fer marca és... Quan la recta sigui més llarga, millor per a fer marques. Ja, perquè estem parlant que forma part, la Deuca, del calendari de les curses populars de la Diputació. De la Diputació de València, correcte. Som la segona o tercera prova del calendari i, com bé ha dit Lídia abans, l'any passat ens van donar el premi per a ser la més nombrosa. I tant com a gent total, com a participació en dones, perquè estem al voltant del 31-33% de participació en dones, que per a les carreres populars
jo crec que no poden haver semblants, però en més percentatge jo crec que no n'hi ha ninguna. Ahir, en aquest tema de la visibilitat de les dones en aquest àmbit esportiu, teniu molta experiència a través de la cursa de la dona amb el Club d'Atletisme Safor de Liqui Esport i torna a repetir-se en la 10K. Sí, això és veritat que al final també ho ha comentat moltes vegades Vicent, que sí que pot ser que al final la cursa de la dona faci que la gent intente pegar aquest bot d'uns 6 quilòmetres a lo que és la 10K, a 10 quilòmetres, que es preparen, que comencen a preparar-se també els entrenaments gratuïts de la cursa 2 mesos abans, i entre aquests 2 mesos, el temps que queda després entre la cursa i la 10K, pareix que al final s'anima més gent i que al final pues, la participació de les dones, com havia dit, és cada vegada més gran i és algo molt important. Una cosa, Lídia, Vicent, si algú està dubtant o no sap, no sé què fer, si anar, no anar, apuntar-me, no apuntar-me, un motiu, dos, tres, pels quals anar, apuntar-se, anar i disfrutar, que a més tampoc fa molta calor. A partir de les 9:30 de la nit està l'aspecte positiu de que no és patir calor en ple matí. A veure, primera i principal, estem en un entorn turístic espectacular, la platja Gandia és molt bona per a córrer, segon, és a les 9:30 de la nit, és nocturna, tercera, l'ambient que n'hi ha és espectacular, entre batucades, música, l'ambient del carrer, els focs artificials, jo crec que és un event per als que són corredors, jo crec que ho tenen marcat en el calendari, però el que no ha vingut mai, segur que vindrà i repetirà, però segur. Algun motiu més que afegir, Lídia? Poquets més, però sí, la veritat és que això, un dissabte de nit a la platja de Gandia, no cal més que pensar en això i ja està, disfrutar. Vindré al mar a disfrutar el que t'agrada, que és córrer, a la gent que participa en aquesta carrera. Bueno, ja per a posar el punt final, anem a recordar les qüestions pràctiques, les 4 dades que són fins a després demà, dimecres, dia 12, es poden realitzar les inscripcions, dis-me la web i no la busquen. La nostra pàgina web, 3W10 en números, kagandia.com en la part d'inscripcions. Aquestes inscripcions. I després, a replegar les dorsals, ho tenim així, el divendres en l'hotel Bairen. Divendres pròxim de 6:30 a 9 de la nit i dissabte de 10 a 2, 10 del matí. A 2 del, que no és de 10 de la nit a 2 de la matinada. De 2 del matí a 2 de la vesprada i el mateix diumenge, dia de la prova, el dissabte per l'esprà, en els molls d'Esborxa, el que és la platja Varadero, ahir donem els últims dorsals i ja l'eixida la tenim a 100 metres de l'entrega de dorsals. Perfecte. Pues moltes gràcies per estar amb nosaltres una vegada més, Vicent Boscà com a president, Lídia Barada, gerent del Club d'Atletisme Safor de Liqui Esport. I ja saben, què diré les dades? Dimecres que ve s'acaba les inscripcions i si és que, si encara no s'han inscrit, encara s'han d'animar i han d'acudir per a participar este pròxim dissabte a partir de les 9:30 de la nit, comença la gran festa d'aquesta 8a edició del 10K Nocturn Platja de Gandia Transmediterrània. Moltes gràcies, seguir treballant. Moltes gràcies per convidar-me. Posem el punt i final. Volíem dedicar el test del magazine d'avui a esta cita esportiva de caràcter turístic, perquè és molta la gent, estem comentant, que vindrà des de fora per a participar a la platja de Gandia en aquesta 8a edició del 10K Nocturn Platja de Gandia Transmediterrània. S'han d'animar. Fins a dimecres. Inscripcions. Les esperem en el pròxim magazine, així entre les afores.